Incertesa pel futur de l'edifici d'aparcaments ubicat al port de la Sabina Formentera després de conèixer que l'autoritat portuària no recepcionarà l'obra. Tot i que la construcció està finalitzada, sembla que hi podria haver un problema en la mida de l'interior de l'edifici i això suposa un incompliment de l'empresa concessionària encarregada de la construcció. La situació genera ara una incertesa a les empreses de lloguer de vehicles que potser hauran de tornar a utilitzar barracons prefabricats, tal com ja van fer la temporada d'estiu passada.